Què tal, amics? Benvinguts al De Tot i Més, un programa on, saben, tenim diferents seccions per anar per la vida. Coses que parlen de salut, de benestar, de coses que importen realment, no? Com, per exemple, tenir cura de la família. Avui nosaltres volem parlar d'anar a comprar. Sí, ja sé que diran, ah, esclar, que s'acosten festes i que no fem una altra cosa. És veritat, ara venen unes èpoques en què comprar està a l'ordre del dia. I si no, que ho expliquin a la Núria Cayuela i a la Meritxell Bencil Roca, les nostres dietistes. Hola, guapíssimes, eh? Hola. Doncs jo vull començar per tu, Núria, sí. Perquè un dia parlàvem de si era necessari o no organitzar-se la compra. Em deixes que comenci per ella, Meritxell? Sí. És necessari realment organitzar-se la compra? A nivell familiar el resultat serà més bo a l'hora d'alimentar-nos millor i potser fins i tot a un preu millor? Sí que és necessari perquè aquí hi ha diferents objectius. Sobretot, evidentment, estalviem econòmicament. Clar. Després estalviem tenir aliments innecessaris a la nevera, a la despensa, on sigui. A més, també, per què no, cuidem també el medi ambient, d'acord? Per tant, el que hauríem de fer és planificar-nos. Com? La idea, que llavors que cadascú esculli l'opció més ideal, seria, per exemple, agafar un full i marcar-nos tot el que volem menjar. La típica llista de la compra. Bueno, això aniria més enllaçat, llavors ja t'ho explicaré amb més en detall. Seria organitzar-nos què volem menjar cada dia. Ah, perfecte. Vale? Des de l'esmorzar fins a l'hora de sopar. És a dir, que moltes vegades comencem al revés. Ens n'anem al súper, anem fent tots els passadissos, segons el que veiem, carreguem, i a partir d'allò ja ens organitzem els àpats. I hauria de ser al revés. Hauria de ser al revés. Primer, mirar què volem menjar durant la setmana, i així ens planifiquem, i també variem de menú. Clar, i d'altra banda, Núria, el que comentaves tu un dia, que vas dir que era molt important, vas dir, les mares cada divendres, els pares, eh? Sí. Que també fan de sopars i dinars, sí. Reben la llista del que els seus fills menjaran a l'escola. Exacte. Per tant, tu vas dir, és molt important a fer una llista de la compra per poder combinar amb el que han menjat al migdia. Exacte, seria per no repetir-ho. D'acord? Per tant, la primera idea seria planificar aquest menú, què volem menjar durant la setmana. D'acord? Llavors, una altra idea seria també fer aquesta llista que tu deies, mirar a veure què necessitem i què no. Però abans, també el que podem fer és, per exemple, a la nevera, tenir un paper i anar apuntant el que se'ns va acabant. D'acord? Perfecte. I després així ja tenim una idea del que realment necessitem per no arribar al supermercat o al mercat amb les mans buides i saber què hem de menjar i què no. A l'hora de fer aquesta llista, doncs, deies, pauta número 1, pensar una mica quins seran els menús de la setmana. El nostre menú, exacte. Quins són els esmorzars que els nanos s'han d'endur a l'escola, quines són les postres més adequades, no? Perquè escollir els iogurts o les fruites que millor val. I llavors, amb aquesta preparació prèvia, elaborem la llista de la compra a través dels ingredients. I ens n'anem al súper. Imaginem-nos que ja estic amb el carretonet, Núria, passejant-me per les llotges. De quina manera m'organitzo la compra per no caure justament en això, no? En la compra impuls, en el comprar moltes tonterietes per picar davant del televisor, etc. Tu m'entens què vull dir, oi? Aquí, amb més detall, t'explicarà la Meritxell, d'acord? Però clar, l'ideal és tenir ben clar què realment necessitem i què no. Aquí està la clau. Si fem aquesta petita organització abans, prèviament a casa, no tindràs tanta temptació de comprar coses innecessàries quan vagis a comprar. Llavors ella et donarà alguns tips i consells. Sí que és important, suposo, Núria, que això és el que parlàvem amb tu a l'hora d'organitzar-se la compra. Doncs, per exemple, si estem a dieta, doncs pensar que els productes que comprarem, quines calories tenen, o una mica, és a dir, les combinacions, em refereixo? Exacte. Evidentment, haurem de comprar de tot, tant si són carbohidrats, si són proteïnes, si són vegetals, fruites, és a dir, tenir clar realment què necessitem. Això és el punt més important. I un dels consells que podem donar és aquest, que cada vegada que s'acabi un producte, per exemple, els ous, quan s'acabin, doncs apuntar que necessitem ous. Que s'acaben, per exemple, el pa, doncs apuntar que necessitem el pa. Que potser són coses que semblen tonteria, com aquell qui diu, però és una bona organització tenir això, però llavors, evidentment, no caure en el parany de dir me'n vaig al supermercat i acabo comprant coses que realment... Clar, i si fas una llista realment ben feta, la Meritxell això ho deu saber també molt bé, pots organitzar-te per dir, a la secció de fruites i hortalisses necessito això. Això. A la secció de... Dels iogurts o dels làctics necessito aquestes coses. Necessito exactament això. I no anar... Inclús guanyarem amb temps, m'explico? Sí. Amb temps, econòmicament, amb diners... I segurament amb no tenir coses per casa que van corrent allà com romagueres. I per no acabar fent sempre el mateix. Acabant, per exemple, amb el típic arròs. Doncs anem variant de cereals. Molt bé. Saps què li vaig a preguntar a la Meritxell? Que vagi escoltant, Ara tu saps que ens bombardegen constantment amb ofertes de productes molt nadalencs
molts d'ells molt saludables, eh? Que no diem que no ho siguin. Però és evident que el nostre rebost no pot estar farcit de tot el que ens oferta i també ens hauríem d'organitzar en aquest sentit, no? Les ofertes. Això què et sembla? També, li pregunto. Això també és important. Però me'n vaig cap a la Meritxell, tu. Meritxell, a sota la feina tenim un súper. Quan vaig cap a casa em trobo un altre súper. I tots són rètols últimament de... Ens venen unes ganes de comprar-nos que si cabrit, que si gambes, que si espatlles de no sé què, que si rostits, que si tal. Perquè venen dies de, tu ho saps, de plats molt elaborats, de plats molt nadalencs, i no sé si tu ens diràs que és millor o no comprar quan hi ha aquestes ofertes, si és el mateix el producte congelat o no. Explica'ns una mica això, Meritxell. Va, clar, estem amb lo mateix. L'oferta entra dins de la teva llista, forma part de l'aliment que tu consumeixes. Perquè, esclar, si jo només perquè està d'oferta i veig un preu molt llaminer, o veig una oferta de dir un 3x2, o un... si jo veig una oferta que dius, ostres, mira, m'ho agafo perquè està d'oferta, però realment això a casa meva hi és, forma part de la meva llista. Ara estic pensant, doncs, a vegades fan ofertes amb galetes o amb algun làctic, algun tipus de natilla, però aquesta natilla jo la consumeixo, perquè si la compro ben bé perquè hi ha l'oferta, estic malgastant, estic consumint un producte que potser no em convé, ni a mi ni als de casa meva. Ara venen oferta doncs, de xocolates, bombons... Ah, sí. Sí que justament potser el dia de Nadal i tindràs... Però cal comprar-ho ara, perquè si ho compro a dia d'avui, simplement perquè està d'oferta, potser m'ho menjaré ara... Serà molt difícil resistir-se a la tentació. Clar, dies previs, que després és... Convenir això... Una altra cosa és que jo vegi, doncs, per exemple, oferta del peix. El peix... I, ostres, si és una oferta de lluç o raps o gambes escamarlans, que jo sé que els consumiré i ara estan d'oferta, potser cal aprofitar aquella oferta, però és un producte que ja forma part de la meva dieta, del meu dia a dia. Clar. El compro, potser no cal consumir-ho tot avui. Ni tot de cop, el vaig racionant, no? Correcte. I després hi ha l'opció de congelar-ho, això. Exacte. I és la mateixa qualitat, això et volia preguntar. Sí, el producte congelat, vale? Tant és que sigui doncs, carn, peix, verdures, que és bàsicament el que es pot congelar, a nivell nutricional no perd. El que perd és a nivell organolèptic, és a dir, sabors es perden algun tipus d'aromes, llavors aquell producte congelat potser ha perdut una mica d'aroma. Una miqueta. La textura també pot canviar, però en quant a nutricional, unes verdures congelades o un peix congelat o una carn congelada, en realitat és saludable igual. Vale? Llavors hem d'anar al tanto de les ofertes, de dir, no caiguem a la tentació... de, com que està d'oferta, ho compro, com sortirà més bé. Si és un producte que no forma part de la meva dieta, jo estic malgastant amb aquella oferta. Me la podia haver estalviat. Vale? És una mica aquesta la idea de dir, siguem conseqüents de dir si jo ho necessito, ho compro, però si no ho necessito, no, encara si... que estigui d'oferta, no estic estalviant res. No, i suposem que hi ha un producte que necessitem, diguem-ne, setmanalment, no? Imaginem-nos que fem la compra setmanalment, que ara en podem parlar també d'això. Doncs si jo sé que és un producte que està d'oferta i que realment em surt molt millor del que normalment el compro, doncs tenir-ho present per les futures llistes de la compra. És exacte. A dir, que ja ho tinc allò i que no afegeixin altra cosa en comptes d'allò. Per exemple, si veig uns fruits secs que estan d'oferta i em surten més bé comprar-los avui, home, doncs potser sí que formen part de la meva dieta, jo ho tinc allà apuntat, doncs mira, en compraré ara més del compte i la setmana que ve m'estalviaré de comprar-ho, per exemple, no? Productes així, correcte. Però després racionar-los, no utilitzar així de cop o començar-ne a menjar de manera compulsiva, perquè mira, perquè com que em va sortir molt barat la setmana que ve, ho tornaré a comprar. Alerta les ofertes. A més, una altra cosa que volia dir és que hi ha maneres diferents d'anar a comprar. Hi ha gent que té costum d'anar-hi més sovint i en botiguetes més petites, que això té avantatges i inconvenients. I en canvi hi ha persones que van més a l'engròs, que en un dia ja necessiten aquesta llista i van. I comencem parlant dels supermercats, per exemple, hi ha moltes estratègies de màrqueting, aquí la música que t'hi posen, això també et pot conduir a que compris més o que compris menys, però això és important, la planificació, com ens deia la Núria. Clar, que tu ja vagis una mica planificada de dir, jo vull menjar això aquesta setmana o aquests propis dies i necessito només això. Llavors és molt llaminer que va doncs, amb aquells rètols, aquella música, allò em dona peu a comprar més o encarinyar-me de productes que poder no em calen. Quin avantatge té anar al supermercat? Home, que estalvies temps. Et pots arribar a estalviar diners, perquè si tu vas ben planificat, doncs et surt realment a compte, no? Compres el que et toca, a més si aprofites l'oferta, si realment convé, és una cosa molt bona. Inconvenient, doncs, que el producte és veritat que no és tan fresc. Clar. Ah, si ho vaig a comprar el dia a dia, un dels avantatges és que realment el que estic comprant el dia a dia... És fresc. És un producte fresc i realment de tu a tu i és un producte de qualitat. I a més la persona et pot orientar, de dir, mira, si és llocs de confiança, per exemple, nosaltres aquí que vivim doncs, en una ciutat que és realment petita i diguéssim, propera, no? El botiguer et pot orientar molt bé. Clar que sí. Això és molt avantatjós, crec jo. Un petit inconvenient és, bueno, gastes més temps, no? Si cada dia he de gastar les temps per anar a comprar, bueno, potser ja el tens. Les àvies, en aquest sentit, i per acabar, s'organitzaven molt bé.
anaven més o menys un cop cada mes a la cooperativa o a la botiga en qüestió i compraven les coses enllaunades, les posaven al rebost, tomàquet, sí, quan no n'hi havia... O confitaven elles mateixes, sí, sí, i ho anaven traient del rebost a mesura que ho anaven necessitant, perquè ho tenien molt ben planificat tot. A les cases hi havia rebost, ara no hi ha rebost, ara hi ha un armari que el destinem al rebost, sí, però hi havia un espai molt ben gran. Per... Llavors, el dia a dia es comprava el pa, evidentment, el peix, perquè llavors no hi havia aquestes neveres tan modernes. Una mica seguir aquesta... Aquest sí, sentit comú, una eh? Una mica sí, és a dir, evitar la improvisació, clar, que ara vivim en un moment d'improvisació, sí, i si t'hi fixes la tendència és, ja tot és tot preparat, ja tot precuinat, que improvises, que no tens temps de dinar, tu saps que vens, agafes la safata... I pam! Però això acabes malgastant, acabes menjant sempre el mateix, sempre sí, acabes amb una monotonia, sí, que això no convé, és, yeah, és evitar una mica això, i és donar aquests quatre consells doncs, que podem donar. I l'última cosa és, evitem anar a comprar amb gana. Amb gana. Perquè sempre acabarem comprant molt més... Que no pas... Que si hi ha, bueno, en un moment que és veritat, dius... Evitem anar a comprar amb gana i recordem que sempre tot el que és menjar de primera necessitat està agrupat en una zona i que després hi ha les zones, les últimes per on passaràs, sempre seran productes impuls. Això és normal, eh? No tenim res a dir, eh? No ho critiquem no, pas. No, i, no ho critiquem i que, pas. Si de tant sinó en tant s'ha de fer, que... es fa... però que a vegades t'encarinyes massa sovint de productes sí, que no convenen. Que en realitat no convenen, perdó. Que important, que és a l'hora d'alimentar-se bé això, de saber fer bé la compra, eh? Avui m'ho heu fet veure molt clar, tant la Núria com la Meritxell. Moltíssimes gràcies, espero que tothom hagi pogut fer una mica de llista de tots aquests sí, vostres consells, eh? Doncs aquesta vegada ens veiem la setmana del 5 de desembre. Correcte. I ens explicareu més coses de l'alimentació, d'acord? Correcte. Nosaltres ara ens n'anem a una altra secció. Avui va d'estètica la cosa, ens n'entornem a Montse Naspleva i Kalos, que segur que té moltes coses per explicar-nos, per posar-nos guapos, guapos de cara a aquestes festes. Avui hem tornat a aquest espai que ja ens l'hem fet una mica nostra, el programa de Tot i Més. Hem tornat a Montse Naspleva i Kalos, en aquest espai on, els explicàvem, es fa una diagnosi exhaustiva de la nostra pell i on podem fer tractaments personalitzats segons les necessitats de cadascú de nosaltres, cadascú home o cadascú dona, tant se val. Avui és un plaer tornar a estar amb la Montse Naspleva. Què tal, Montse? Molt bé. Avui hem baixat a la planta de baix d'aquest local preciós perquè volem conèixer tractaments especialitzats que crec que algun només el trobem aquí, en exclusiva, eh? Sí. Gràcies per atendre'ns un dia a més. A vosaltres. I escolta, avui què farem? Una pel·lícula de la Guerra de les Galàxies o què? Perquè aquesta màscara ho sembla, eh? Sí. Qui carai és això? Això és una màscara de... És un fotorejuveniment facial. És una màscara que fa una fotobioestimulació de la pell a través de llums LEDs de color vermell que el que fan és estimular les fibres de col·làgen i elastina. És a dir, posen sol a la pell fent-la treballar, no? Sí, sí? És per donar-li canya a les cèl·lules, perquè una de les coses de l'envelliment és que perdem l'energia celular i clar, això ens ajuda a mantenir un bon funcionament. Ara, quan nosaltres estem parlant, el nostre públic, el que està veient ara mateix el programa, està veient com s'il·lumina aquesta màscara. És impressionant. Sí. Fa una llum que és com si et donés... una pell més radiant, no? Ja de per sí, si, eh? Ja per la il·luminació que dona, no? Sí, sobretot el que aconseguim amb la màscara és que abans de la màscara fem tot una preparació de la pell, tot un tractament previ, llavors ens posem un sèrum amb altes concentracions amb àcid hialurònic, amb principis actius antiedat, i el que ens ajuda a la màscara és que aquest producte penetri a nivell molt més profund i llavors, doncs, quan acabem el tractament, notes la pell molt més llisa, les arrugues molt més difuminades, augmenten els nivells d'hidratació perquè és un treball molt profund a la pell. És que, clar, aquí quan venim a cuidar el nostre rostre, evidentment que es farà tot un procés de neteja, sí, el que tots coneixem popularment. Exacte. Com una neteja de cutis, el típic doncs, massatge que relaxa, obre els sí, poros i prepara, no?, per exacte, als tractaments, però llavors tenim un producte diferenciat. Exacte. En aquesta estona, que deu ser una hora i quart, ben bé. De... Sí, sempre són tractaments d'una hora i quart, perquè sempre primer fem el diagnòstic i llavors ja passem a fer el tractament personalitzat i llavors doncs, això, fem tota una preparació de la pell, amb exfoliants, fem mascaretes i llavors sempre doncs, finalitzem, amb, si preocupa l'envelliment, doncs, amb tractaments més antiedat. La màscara sembla així llisa, però tal com també veuran en detall,
Té aquí darrere tota una sèrie de puntets, que són aquests llums que dèiem, que en aquest cas són vermells, però que podrien ser de molts altres colors. Sí, cada color treballa sobre una disfunció de la pell diferent. En aquest cas, doncs, el vermell, com dèiem, estimula les fibres de col·làgen i elastina, i aquesta màscara té la patent mundial perquè no s'escapa la llum per enlloc. Exacte. Llavors, exacte. Aprofites al màxim d'aquesta intensitat de llum. Aquesta iridiscència, no? Jo me l'he provada sí. I puc donar-ne fe, eh? Sí. Em puc donar fe, em puc donar fe. I aquest és l'aparell al que està connectada, exacte. Perquè hi ha un temps d'exposició sí. concret, eh? Sí, i aquest aparell humedeix. Mínim 15 minutets clar. Perquè faci l'efecte de l'estimulació celular. I com diria el jovent, ens parlaves d'un xute, mai millor dir, sí. de joventut. Exacte. A la pell, perquè imagina que tenim, jo que sé, un casament, no? I que hem d'estar 2 o 3 dies guapíssims perquè... Escolta, perquè sí, perquè aquell dia hem de fer molt goig, o simplement perquè ens volem veure millor i de passada doncs, aprofitar i fer-nos una bona neteja de cutis, preparar la nostra pell per aquests productes meravellosos que teniu, exacte. Que teniu aquí, no? Aquí jo veig un potet petit, això és àcid hialurònic, Montse? És àcid hialurònic, però sí. Això és un superxute d'àcid hialurònic, És un àcid hialurònic que té el mateix pes molecular que el que infiltren els metges. Imagina't. Però nosaltres no agredim, no punxem, no fem cap mena d'intervenció. I això que tenim aquí, què és? Això és una bombona de CO2, que el CO2 el que fa és oxigenar molt la pell, aportar molta més sang a la zona, que la pell es vegi molt més lluminosa... molt més hidratada. Clar, de cop i volta la pell, com que sí, respira millor, exacte. No? D'acord? Sí. Doncs això va parar en aquest aparatet d'aquí, que la Montse ara ens l'explicarà, com funciona, perquè és això que dèiem, és una dosi de joventut, d'elasticitat i de la pell, veure'ns com un flash, no? Per dir d'alguna manera, pam, anem sí. a canviar. Sí, si algun dia tenim doncs, un event, podríem fer una sessió sola de cool-lifting o després d'una neteja. Llavors, el que fa aquesta màquina és que dispara la bombona de CO2 que li hem aplicat per aquí, l'àcid hialurònic i tot això surt fred. Llavors, durant 4 minutets, és un xute de... d'oxigenació, d'àcid hialurònic, que va parar a les capes més profundes, no? Suposo. Sí, i gràcies al fred el que aconseguim és tensar i reafirmar la pell. Llavors, en 4 minuts notes com la pell s'estira molt, s'allisa, inclús durant uns dies tu et sents la pell que... no la que pots realment... esticular tant perquè t'ha fet un efecte... Però no és bòtox ni cap substància que ens pugui fer mal. No, és tot a través del fred, del CO2, que oxigena, i de l'àcid hialurònic. Estarem tan estupendes com tu? Sí. Ah, perquè jo a tu et veig molt bé. Deu ser cosa del cool-lifting, eh? Bueno, també ajuda, sí. Alguna cosa ajuda, no? I escolta, ja que hem vingut a cabina, repassem altres coses que trobo que estan molt bé, perquè m'explicaves ara fa una estona que aquí tenim diferents aparells, alguns per millorar la forma fins i tot del cos, on podem treballar de veritat, de veritat. No sé si aquest és del cos o del rostre, aquest, el Balancer? La Balancer és una pressoteràpia que ens ajuda a treballar a nivell corporal, tant per ajudar a eliminar doncs, retencions de líquid, després d'un tractament reductor, hi ha tractament per cames cansades, per gent doncs, això, no? que retén molt de líquid a les cames. O que no té el retorn de la limfa, limfàtic, no? Exacte. El drenatge limfàtic prou exacte. Bé. No? Per exemple, a la que comença la primavera i estiu fem molts tractaments de Balancer perquè hi ha molta gent que durant l'estiu sent molta pesadesa de cames, se li inflen molt. Doncs... Drenar. Exacte. Ideal el drenatge per a aquelles persones doncs, que s'han hagut de sotmetre a algun tipus de tractament exacte. Com quimioteràpies, etc. Sí, es recomana moltíssim drenar la pell, perquè clar, tots els residus es puguin anar eliminant i la nostra pell estigui realment preparada exacte. I la nostra limfa per defensar-nos. És la seva feina, no? També per prevenir varius, clar. Perquè ens ajuda, té un sistema de drenatge que ajuda molt a prevenir les varius, a prevenir la cel·lulitis, però sobretot també a nivell de salut. Vull dir, sort no tenim, d'aquesta aparatologia que ens ajuda molt, ens ajuda moltíssim. I tant, allà tenim un altre aparell, en aquest cas la Marina ens seguirà, tenim Adipocar Plus.
Sí, això és un làser lipolític. És un làser que ens ajuda a obrir molt més ràpid la cèl·lula de greix perquè surti aquest triglicèrid i puguem eliminar-lo del cos a través de l'orina, quan anem al bany, de l'exercici físic... Pregunta del milió. Fa sí. mal? No. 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 Ah, no ens punxen? No, no, no punxem aquí. Ah, és important, eh? És molt important. Sí. Mirem-nos una d'aquestes plaquetes. Sí. El que fem és, primer de tot, una obertura de ganglis limfàtics. Perfecte. Perquè el cos quedi molt més receptiu. Genial. I un cop hem fet aquesta obertura de ganglis limfàtics, doncs ja comencem amb el tractament. Al cap i a la fi, l'obrir els ganglis limfàtics també el que fem és equilibrar la nostra energia també, no només l'estat de la pell, sinó exacte. També l'energia. És com si obríssim sí. els xacres, que sí. diuen ara els exacte. Joves. Eh? Ara que fan tanta broma, ja us tenim sí. un xacre que no sí. gira. Sí, doncs sí, això sí. també serveix per això. I és que aquesta llum és el que veia parar el nostre cos? Sí. Posem les plaques molt en bé. La zona on haguem de tractar i durant 10 minutets treballen aquella zona i ens ajuden a això, a arribar a nivell de la cèl·lula del greix. Qualsevol part del cos, panxa, cuixes, malucs, braços, inclús sotabraços, no? Sí, que exacte. Amb l'edat empitjora l'estat dels nostres exacte. Sotabraços. Sí. Genial, eh? Molt bé. I aquest últim que tens aquí al costat, també és per millorar la forma del cos? Sí, o? Aquesta és la radiofreqüència que podem treballar tant a nivell facial com corporal. A nivell corporal ens ajuda també a desfer el greix perquè és una... posem el cos a una temperatura de més de 41 graus. Molt bé. I aquesta temperatura el que aconseguim és que aquest procés vagi molt més ràpid a desfer el greix. I també ens ajuda a reafirmar. Són tractaments que modelen perquè reduïm i reafirmem al mateix moment. Per molt no quedar-nos les zones tova, no? La carn tova. Hi ha una cosa que m'agradaria molt que destaquéssim. Jo li deia a la Montse abans de començar l'entrevista, dic, però tot això deu ser molt car, deu ser caríssim poder-se cuidar i mimar d'aquesta manera. I quan m'ha parlat dels preus, ho he trobat tot molt correcte, és a dir, assequible per una mica per tothom, no? Sí. Ja heu pensat en això. Bueno, volem arribar a la bellesa a tothom, perquè és important doncs, que ens puguem cuidar, perquè és una manera també de sentir-nos més bé. Són tractaments, els reductors, que amb una sola sessió doncs, no necessitem com a mínim unes quantes sessions molt perquè bé. Hi hagi un bon resultat, llavors són preus... crec que assequibles. Ens hem intentat ajustar al màxim per tenir el màxim de bons professionals, exacte. En aquest cas vosaltres, els productes del millor nivell i la paratologia necessària per fer exacte. Petits miracles, no? Exacte. Però que ajuden molt a la vida, eh? Sí, la i veritat tant. És que sí. I doncs tant. Llavors només ens cal un ingredient més, que és aquest. Sí. Disposar d'una estoneta, demanar hora, el temps, eh? Disposar del temps i venir a veure la Montse Nesplé aquí, eh? I que ens pugui cuidar i mimar, I com tant. Segurament només ella sap fer-ho. Montse, moltíssimes gràcies. A tu, Isabel, gràcies. Tornarem en 15 dies, d'acord? D'acord, molt Moltes bé. Gràcies. Merci. El programa continua. Som-hi. Què no hi pot faltar per Nadal? Doncs per Nadal no pot faltar torrons de xocolata. Per Nadal el que no pot faltar és tota la família junta i cantar unes quantes Nadales tots al voltant de la taula. Per mi no pot faltar una bona escudella. Per Nadal el que ens fa falta és l'escalf de la família i els amics. Per mi un bon Nadal no és si no hi ha els meus nens a casa i el pessebre. El que no pot faltar a aquestes festes és Navidecor. El Nadal comença a Navidecor perquè Navidecor és l'establiment del món de Nadal. Més de 1.400 metres quadrats d'exposició. Un establiment amb dues plantes amb espais temàtics i de colors diferents perquè et sigui més fàcil triar l'estil i la decoració que vols que presideixi la teva casa, la teva empresa, per regalar. Colors per guarnir arbres que es combinen harmoniosament. Trencanous de fusta, cèrvols enllumenats, soldadets, espelmes aromàtiques, sabons de Portugal, perfums. Regala't un plaer pels sentits visitant i comprant a Navidecor. Figures de pessebre de la firma Martino Landi. Figures amb tots els detalls, des del naixement, els tres reis, el bestiar, els pastors i tot un ventall de personatges que fan gran cada any el teu pessebre.
La firma Lemax que recrea tot el món dins una població amb tots els personatges i oficis. La gran novetat de la firma Catherine's Collection, que transporta els Pare Nadal, els reis, ballarines i personatges recreats amb vidre i seda que donen un toc diferencial al teu espai de Nadal i que només trobaràs a Navidecor. I una altra de les grans novetats, Romo Collection, detalls especialment triats per Román del Moral, director i propietari de Navidecor, que et suggereix aspectes molt especials de les festes. Elfs, gossets, peixos, dissenys molt exclusius perquè adornin el teu arbre de Nadal. I enguany i per festes, un aspecte solidari de Navidecor amb Pink Ribbon. Adquirint aquestes peces de Nadal, contribuiràs en la lluita contra el càncer. Navidecor compta també amb la marca Possible Dreams de Pares Nadal i les figures nadalenques de la casa Disney. Arbres de tots els colors, respectuosos amb el medi ambient i la natura. I també de fibra òptica amb boles romàntiques, decorades amb perles i lluentons, penjolls de vidre antic sense oblidar la marca pròpia de Navidecor. Navidecor comercialitza articles amb marques prestigioses amb una finalitat que és ajudar-te a crear el millor ambient nadalenc d'aquestes festes. I si busques un regal especial, creatiu, diferent, regala Navidecor. Ja ho veuràs com en quedaràs content i faràs feliç a qui ho regalis. Navidecor compta amb els preus més ajustats del mercat que et permetran adquirir productes des de preus molt baixos. I no oblidem que el Nadal és pels infants, que són els protagonistes. I en aquest establiment de Navidecor trobarem productes de primera qualitat perfectament homologats amb les marques de prestigi i bon gust en la decoració que presideixen cada un dels espais de Navidecor. Vine'ns a veure. En nom de Navidecor, bones festes, sempre respirant l'aire de Nadal. Esclar, sense Navidecor no hi ha Nadal. Doncs avui, per cloure el nostre De tot i més d'aquesta setmana, volem parlar d'una iniciativa comercial. Tothom que coneix la ciutat de Vic sap que excel·leix en el tema del comerç i que ha estat al capdavant d'un munt d'iniciatives que l'han fet distintiva i fins i tot exemple per moltes altres ciutats. Avui, precisament, en volem parlar d'una qüestió que segurament també serà un exemple per a altres ciutats, com és aquest document que tinc entre mans. Es diu Benvingut Comerciant. De què es tracta? Això és el que esbrinarem ara mateix amb la regidora de Comerç de l'Ajuntament de Vic, la Mari Carme Bové, que la tinc aquí a la meva esquerra, i també amb dues tècniques de comerç, una tècnica la dinamitzadora, com són la Lourdes Clota, que la tinc aquí al meu costat, i al costat la Mònica Pont. Després parlo amb vosaltres, si us sembla bé, però voldria primer preguntar a la Maria Carme Bové, la regidora de Comerç de l'Ajuntament de Vic. Molt bon dia. Bon dia. Maria Carme, a veure, aquest document que tinc entre mans, Benvingut Comerciant. Estem veient ara mateix imatges de com fas el lliurament a una de les botigues de la plaça dels Màrtirs, aquí a l'Eixample Morató de Vic, no? Per què serveix exactament i per què va sorgir? Bé, nosaltres el que ens interessa és acompanyar el comerciant, i el comerciant, per acompanyar-lo, què hem de fer? Doncs és, ell ha de conèixer les eines que des d'aquí a l'Ajuntament li podem oferir. Tenim una sèrie d'eines que a vegades són desconegudes, que a vegades els comerciants doncs, no acaben de veure ben bé quina relació tenen ells amb l'Ajuntament. Llavors aquest fulletó, que és un dossier, el dossier de Benvingut Comerciant, quan hi hagi un comerç nou, doncs nosaltres li integrem aquest document. Però ara ens ha semblat que havíem d'anar a trepitjar carrer, passar-ho també a tots els comerços de la ciutat, perquè ells també, fins i tot aquells que ja fa temps que estan en actiu, doncs hi ha eines que potser no han acabat de saber. El tema de subvencions, doncs hi ha molts punts que aquí estan anotats, la recollida d'escombraries, bé, llavors us ho explicarem una miqueta si voleu, però d'alguna manera doncs, necessitem estar a prop, necessitem recollir el que els comerciants els preocupa i ens ha semblat doncs, que aquesta eina, aquesta Benvingut Comerciant, doncs, era una manera d'apropar-nos amb ells. Nosaltres hem pogut veure dos exemples i l'estan rebent realment molt bé, no? El comerciant a vegades se sent que no sap com ha d'actuar segons quines circumstàncies i aquí n'hi ha de molt diverses, després les explicarem amb les tècniques, no? És a dir, és una eina que està pensada per ser útil, no per tenir un calaix i quedar allà oblidada. No, no, és una eina útil i a més també parla doncs, d'aquestes iniciatives que hi ha. Nosaltres estem treballant molt amb Creacció i amb Vic Comerç, que és l'associació de comerciants, doncs tant un com l'altre doncs, donen formació i a més hi ha tot el programa aquest des de Creacció, que és el de reempresa, que a vegades no es coneix. Quan un comerciant doncs, vol traspassar el seu negoci, doncs, des de Creacció, des del programa reempresa, se l'assessora. Se l'assessora doncs, de com fer aquest traspàs, de fins i tot de buscar doncs, algun comerç, algun emprenedor doncs, que pugui estar interessat en aquest comerç. I llavors, a partir d'aquí, hi ha una línia de subvencions que s'ha establert des de la regidoria. I també, per què no, els que ja són de continuïtat de fa molts anys o que volen continuar, però volen innovar, també hi ha doncs, eines
d'on informar-se, com innovar o fer que el seu negoci funcioni millor. Això també, i a més, nosaltres el que sí que demanem, i això és el que s'explica aquí a la carta, és que aquelles iniciatives que surtin d'un grup de barri, d'un grup de carrers, d'un grup de comerciants, nosaltres les agafem i amb ells els acompanyem, juntament amb l'Associació de Comerç, doncs, perquè siguin una realitat. El que no podem pretendre, doncs, és que nosaltres des de l'Ajuntament anem creant iniciatives que potser no és el que cal en aquell barri o en aquell espai. De fet, la plaça dels Màrtirs n'és un gran exemple, on els mateixos comerciants van tenir la iniciativa, per exemple, de crear una Fira de Santa Llúcia, no? I ara, doncs, Vic té Fira de Santa Llúcia pròpia gràcies a aquesta iniciativa que ha recolzat l'Ajuntament de Vic. Correcte, i nosaltres des de Fires i Mercats, doncs, que és una de les regidories de l'Ajuntament, doncs, es du a terme per què? Doncs per fer-ho d'una manera, doncs, com més adequada, i a vegades, què passa? Doncs els comerciants tampoc tenen totes les eines o el temps i això, doncs nosaltres totes aquestes iniciatives les acompanyem. Doncs no m'agradaria passar a les tècniques sense abans preguntar-li a la Maria Carme Bové. És molt agosarat avui en dia per un polític agafar les eines i anar-se'n, mai millor dit, de botiga en botiga, a explicar una eina en els botiguers, doncs sabent que, clar, que és una porta d'entrada, que pugui haver, doncs, comentaris de tota mena, no només d'això, és un desig de proximitat, no? De saber que hi sou, no? En certa manera. Estem traient moltes idees, creiem que podem recolzar, hi ha, per exemple, fins i tot hi ha algun barri o algun carrer que no havien pensat, doncs, que entre ells es podien associar, ajudar-se, i a través de Vic Comerç, fins i tot si es creu convenient, doncs, d'alguna manera portar a terme accions de dinamització, que és el que interessa, perquè tenim un comerç professional, un producte de molta qualitat, i a vegades el que cal és de portes en fora, doncs, demostrar el que tenim i explicar-ho. Molt bé. Doncs, Mari Carme, jo et deixo, però només serà per uns moments. Em vaig a situar, si et sembla bé, entremig de les nostres dues especialistes. Et sembla perfecte? En aquest cas, la Lourdes Clota. Lourdes, no disposem de molts minuts, però jo crec que ha quedat molt clara una idea, no? Que aquesta és una eina útil. I quines coses hi heu volgut incorporar? Aquí dintre hem intentat incloure aquella informació que nosaltres creiem que era imprescindible pel comerciant quan al moment cobra un comerç. En aquí què hi tenim? Des d'un tema de normatives, com pot ser, com funciona la recollida de deixalles comercials, depenent de quins llocs doncs, funciona d'una manera, depenent de quins llocs funciona amb una altra, però aquí tenen tota la informació. També explica tot el tema de les illes de vianants, com funciona, com poden donar permisos als seus clients, com se'n poden aconseguir per ells, però no només per aquells que tenen el comerç aquí, sinó si jo sóc un comerç que estic fora de l'eix comercial, de l'illa comercial, de l'illa de vianants, puc fer repartiments a domicili i necessitar saber aquesta informació. Per tant, no és únicament important saber-ho pels comerços d'aquí, sinó també pels comerços de fora. Altres temes més comercials, no? Doncs, cosetes que creiem que són importants, que per donar un bon servei, perquè un comerç doncs, sigui capdavanter i estigui com està Vic, pugui tirar endavant, doncs conèixer petites pinzellades, doncs de dir has de tenir l'horari comercial que es vegi, has de complir tota una sèrie, hem marcat com 10 punts. Ah, molt bé. És a dir, a part de tota aquesta informació que dèiem, no? De normatives. Que va una mica de totes les normatives i totes les coses, hi ha com un petit decàleg de 10 punts, de coses que és bastant important. Complir. Millora de la competitivitat comercial, explicar localització, operador, imatge i les habilitats, que són molt importants del propi comerciant, i llavors, a més, un decàleg de 10 coses, que això ho hem fet partint de les visites que fem, coses que hem anat veient, no? Cosetes que potser no es costen gens de fer, però que no ho saben. I sumen. I sumen. I sumen molt. Exacte. Sumen molt, Lourdes. Exacte. I la idea era poder-los facilitar tot junt, amb un document junt. A més, a tot color, fàcil de buscar, està molt ben dissenyat. També està disponible a la pàgina web, és a dir, aquella persona que vulgui fer alguna consulta i que no el tingui en aquell moment, que vulgui treure's una altra segona còpia o qualsevol cosa, pot anar directament a la pàgina web de l'Ajuntament, a l'apartat de comerç, que aquí també hi hem fet altres adequacions, aprofito perquè li facin una ullada. I si tenen alguna cosa a dir, que la diguin. Exacte, tenen les nostres dades de contacte, això és un document viu, és a dir, estem oberts a qualsevol cosa. Anem-ho transformant, no? Exacte, i les normatives canvien, per tant, aquesta eina també anirà canviant en funció de les necessitats que tinguem. De les necessitats dels botiguers, no? Exacte. Doncs me'n vaig a veure un moment a la Mònica, que estem exhaurint el temps. Mònica, com estan resultant aquestes visites porta a porta, mai millor dit, en els establiments de la ciutat?
Mira, una cosa que no hem parlat i em va molt bé que m'ho preguntis. Aquesta guia, a part de tot el que hem dit, és l'excusa que tenim com a ajuntament per entrar dins de la botiga presentant-nos i acostant-nos. Perquè sembla que a l'hora de l'entrega, pensa que ho podíem haver entregat per correu, això s'envia per correu i rep cada botiga, però no ho fem. Estem anant botiga per botiga, hola, què tal, bon dia, venim a portar-vos això. I aquesta excusa que ens fa entrar a casa, a la botiga, a casa del comerciant, ens permet obrir una porta per tenir feedback. Llavors, i tenir una radiografia de com està actualment el comerç. I llavors ells ens traslladen els seus problemes, els dubtes, les pors que tenen el canvi del comerç, que sigui per internet, tot això que el comerciant pateix i aguanta de fa temps, la crisi, etc., fa que se senti més acompanyat, perquè llavors té l'Ajuntament allà al costat. L'Ajuntament no és una cosa llunyana que queda a la plaça Major, sinó que t'entra a la botiga i et dona la mà per si vols alguna cosa. Per tant, aquesta excusa ens ha anat també molt bé. I de moment bé? Tothom ho rep bé? Molt bé, tothom està molt content. I a més ja et dic que s'aprofita això per sortir més coses, eh? Perquè llavors surt, oh, però jo he pensat que aquí el meu barri, perfecte, perquè llavors amb això ho recollim, suggeriments, queixes, etc. S'anirà a tots els barris de la ciutat. Ens dona molta informació, sí, i tant, intentarem anar tots, sí. Molt bé, molt bé, molt això bé. És l'idea. Doncs, em sap greu, no tenim més temps, però jo crec que hem fet una radiografia molt maca, en qüestió de 10 minuts, d'un document que potser el que hauran de dedicar-n'hi potser algun més, perquè hi ha molt informació, però poden anar-lo consultant depenent dels dubtes que es presentin en cada moment. Tampoc ho han d'anar consultant tot de cop, oi, els botiguers? Qualsevol dubte que tinguin ja ho saben. Aquí hi ha un contacte, hi ha adreces on es poden dirigir, doncs perquè si convé els vinguin a tornar a veure un altre cop, que no hi ha cap problema, i perquè puguin doncs fer les seves suggerències i estiguin a partir d'ara molt més ben informats tots els comerciants de la ciutat. Moltes gràcies, Mari Carme, moltes gràcies, Lourdes, i moltes gràcies a la Mònica. Nosaltres avui acabem aquí el programa i espero que els hagi resultat molt interessant. Ens acomiadem des d'aquesta preciosa plaça dels Màrtirs. Adéu-siau.